Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El bloqueo de camiones a Francia afecta a empresas de la Safor. Diana Morán es presenta para dirigir el PSPB. Pendents del tratamiento para estalviar recursos hídricos a la Safor. El bloqueo a los transportistas que se está produciendo a Francia está provocando importantes afecciones a la comarca de la Safor. Existeix molta preocupació entre els empresaris, atès que no sols s'està retardant comandes a clients de tota Europa, ja que la mercaderia passa a través de França mitjançant camions, sinó que, a més, es corre el risc d'arribar a parar la producció en algunes fàbriques de la comarca per falta d'espai per a emmagatzemar els productes pendents de ser transportats. Un dels sectors més afectats està sent el citrícola, que es troba en plena campanya, com ha explicat Ramon Soler, vicepresident de FAES, a més de president del Cercle d'Economia de la Safor. Cal destacar que els transportistes espanyols busquen rutes alternatives, en carreteres menudes, per evitar així els bloquejos a França. Carlos Vicedo, transportista que porta mercaderies d'empreses de la Safor cap al nord d'Europa, ha mostrat la seva preocupació per aquesta situació. Vicedo ha explicat que els tràilers tenen molt més problemes quan intenten circular per l'àrea metropolitana propera a París, mentre que el pas per altres zones, encara que lent, sí que és més fluid. En qualsevol cas, reconeix este transportista que el retard en fer arribar la mercaderia, per culpa dels bloquejos, després es tradueix en pressió per a intentar arribar a temps als clients. Diana Morant es perfila com a nova secretària general del PSPB. Segons ha avançat la cadena SER, el president provincial del partit a València, Carlos Fernández Bielsa, i el seu homòleg a Alacant, Alejandro Soler, han decidit integrar-se en una executiva que estaria presidida per l'exalcaldessa de Gandia. Anit Diana Morant ja va fer una clara demostració de força en la presentació de la seva candidatura per a presidir el PSPB. La ministra del Govern d'Espanya va reunir a unes 800 persones en la plaça elíptica de Gandia. Escenografia típica de míting de campanya i molt d'entusiasme entre els assistents. Diana Morant va aconseguir l'impacte que buscava en el llançament de la seva candidatura. Lo del llançament ja es podia imaginar amb la Diana en forma de xapa que portaven tots els presents en les seues solapes. Res era casual. El lloc elegit, la plaça elíptica on fa 9 anys es va presentar per primera vegada com a candidata, acompanyada de Pedro Sánchez, i fins i tot la música de Vetusta Morla, que va tornar a sonar com en aquella campanya de 2015. En cap moment Diana Morant va al·ludir als seus rivals, encara que va remarcar que no sobra ningú. El seu únic objectiu és guanyar les eleccions de 2027. Que avui comença el viatge que té com a destí comú guanyar les eleccions del 2027. Combatre el masclisme a través del desemmascarament de l'amor romàntic. La Regidoria de Protecció, Seguretat i Convivència i el Departament d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia col·laboren amb la policia local en el taller La Màscara de l'Amor, un programa que pretén funcionar com una eina de prevenció de les actituds masclistes que es puguen generar en les primeres relacions amoroses. Les estadístiques, les dades demostren que les primeres relacions sentimentals comencen a partir dels 13 anys aproximadament i, per tant, nosaltres ja es dirigim a partir del tercer quart de l'ESO per a poder ja introduir els conceptes d'intuïció i d'autoconeixement, amistat, etc. que he comentat abans. Per tant, és un poc aquestes edats en les quals estem treballant, però, evidentment, l'evolució del programa també es marcarà un poc aquesta edat.
El taller és impartit per l'unitat Gesamí de la policia local de Gandia i consta de 5 sessions. En elles s'ofereixen xerrades i la projecció de vídeos sobre les relacions tòxiques i les dinàmiques de maltracte entre els joves. Es té que saltar una alerta, de dir, cuidao, a mi que em demanen les claus del Facebook perquè et vull més o aquestes situacions en les quals, diguem, n'hi ha un control i una submissió, atentos, això no és que l'estime més, sinó que aquesta relació no va bé. No? Això per a mi és lo fonamental del taller, estructurat en 5 sessions. El Ministeri de Transició Ecològica exigirà per llei que els municipis de més de 50.000 habitants reutilitzen l'aigua de les depuradores i s'estalvien així recursos hídrics. D'esta forma, Gandia es veurà obligada a realitzar una inversió que es calcula en 6 milions d'euros perquè l'actual depuradora comarcal pugui realitzar el tractament terciari, imprescindible per a usar de nou uns recursos que en l'actualitat es rebutgen. Amb això es dona la paradoxa que el govern central està exigint el que des de fa dècades reclamen les autoritats municipals, que es du a terme el tractament terciari per a reutilitzar esta aigua. El director general de Medi Ambient de Gandia, Dani Muñoz, ha recordat que en l'actualitat s'està llançant l'aigua sense tractar a la mar, per l'emissari, i que si es reutilitza este recurs, no seria necessari derivar tanta aigua per al rec des del pantà de Beniarrés. Este volum d'aigua que ara mateix estem tirant-lo per l'emissari a la mar és importantíssim per a assegurar que els camps continuen tinguent aigua, aigua de qualitat, i per tant agricultura, economia, territori, paisatge, i també per a poder, aquesta aigua que ens estem estalviant del riu Serbis, imagina't que tota la conca de les Afores reguen l'aigua del pantà de Beniarrés. Si nosaltres fórem capaços de regar l'horta amb l'aigua depurada, ja el riu no necessitaria desviar-se per a regar la conca i baixaria fins al final. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer Unix pel bàsquet Gandia sumava una nova victòria este cap de setmana i ho feia front al Lucentum d'Alacant per 74-87 en un partit on els gandians començaven un poc irregulars amb els alacantins apretant molt fort i finalitzant el primer període en 17-17. Ja el segon quart, amb superioritat gandiana, acabava amb un parcial de 20-24 per a finalitzar la primera meitat en 37-41. Un tercer quart espectacular amb un parcial de 12-26 era el que donava la suficient avantatge per acabar vencent el partit després de l'últim període, que finalitzava en un 25-20 per a donar eixe 74-87 del resultat final. Victòria important, doncs, front a un rival que a casa ho posa molt difícil i on sols havia aconseguit fins ara guanyar la Salut Archena. L'Unix pel Bàsquet ja és el segon equip, per tant, que guanya en terres alacantines. I per davant ara tenen una nova oportunitat de seguir sumant victòries consecutives jugant este cap de setmana, el dissabte a les 7 de la vesprada, front a Cartagena. En l'apartat d'incorporacions, la cosa continua parada. El anhelat pivot que busca el primer Unix pel Bàsquet Gandia es resisteix a arribar al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia després de que Samba Kane no poguera quedar-se per problema amb els papers de residència a l'estat espanyol. Ara es busca una alternativa perquè, com ens deien fa unes setmanes, sí o sí s'ha de fitxar un pivot. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.